Jo vaig començar a jugar aquí a Sant Fruitós de ben petita i sóc del poble de tota la vida. Visc aquí dalt, a res, 2 minuts caminant del camp. I després d'aquí vaig anar a jugar amb nenes al Manresa. Vaig passar per l'Igualada, per l'Adam, pel Manresa un altre cop, i ara estic al Berga. I ara estic estudiant oposicions de bombers i treballant els matins a Web d'Home, a Sant Padó. No, estic jugant a Berga. Sí, sí, de jugadora. Porto ja 4 anys fent de jugadora. Sí, sí. I al Terrassa també vaig debutar nacional de jugadora, també. Vaig fer mitja temporada de portera i mitja de jugadora. De central, pivot, depèn de l'entrenador, lateral, algun cop també he jugat. Però perquè jo, de petita, jo no volia ser portera. Però el meu germà, jo jugava amb els amics del meu germà, que té 5 anys més que jo, i al meu equip faltava un porter, i el meu germà em va dir: fica-t'hi tu, que no tens por a la pilota, i quan vens amb els meus amics, en plan, no tens por, saps? I jo, bueno, doncs provem, i va començar així. Però jo no m'agrada tant ser portera, m'agrada més ser jugadora. L'únic que no... Jo crec que se'm dona alguna cosa millor ser portera. I per això em vaig presentar de portera, per tenir més probabilitats de que m'agafessin. I